Què tal? Molt bon vespre. 3 quarts tocats de 9 d'aquest dia de Sant Pere. Hem viscut aquesta tarda el solemne ofici des de la Prioral i ens queda, per gaudir i per veure, la part final d'aquesta festa major de Sant Pere 2021 des del Parc de la Festa i des del Parc Annex, amb la darrera de les passades dels elements festius i també amb l'encesa dels elements de foc. I allà hi ha l'Anna Fortuny. Anna, què tal? Com estàs? Bona tarda de nou, Marc. Doncs estem molt bé, la veritat, perquè estem a punt de viure aquesta última passada dels diferents elements, com dèiem, en aquest Sant Pere de 2021, diferent, adaptat, però escolta, jo crec que hem de fer una bona valoració i per conèixer quina valoració se'n fa des de l'Ajuntament, doncs el que volem fer ara és parlar amb el regidor de Cultura, Daniel Requesens. Benvingut, bona festa major. Igualment, bona festa major. El micròfon, regidor. Gràcies, bona festa major també. Com dèiem, portem ja l'última d'aquestes passades, aquesta adaptació, una carpa enorme. De moment, quines són les sensacions? Les sensacions és que hem pogut disfrutar de la festa major, almenys de la manera que hi podíem disfrutar, per tant, les sensacions boniques, agradables, contentes, i malgrat tot aquest agró, deixeu-m'ho dir, ja sé que és pesat, però de cadires buides, perquè al final vol dir gent que probablement hi hauria estat i que no hi és, d'acord? Però l'emoció de viure en directe, doncs moltes de les coses que portàvem molt temps sense viure. Seguirem fent aquesta crida, ho hem anat repetint durant tots els directes des d'ahir. Tot i això hem de dir que jo tinc la sensació que ara sí que pràcticament comencem a tenir tot molt ple, en aquesta última passada. Sí, i a més, jo entenc que segurament també hi ha aquesta vida de festa major, que és el d'anar-se afegint, anar arribant, marxant, que això és molt de festa major, i segurament ens costa adaptar-nos al fet que hem de viure-ho del principi a fi, per tant, en positiu i ja està. De fet, sentim el públic molt animat, entenc que des de casa també ho estan notant, sentim aquests aplaudiments. Què és el que més es troba a faltar d'una festa major de Sant Pere? El que més es troba a faltar és ser al carrer i no ser en un espai acotat, en un espai artificial. El que més es troba a faltar és ser al carrer, poder-se tocar, poder fer una vida natural, però com que no pot ser, doncs el que ens convé és precisament que res no s'aturi, que les coses passin, que els balladors ballin, que el seguici hi sigui. Per tant, en això és el que ens hem posat tots els esforços. De fet, com sempre, ja ens avancem, ens agrada als periodistes, ja ho sap, regidor. Mirem cap a Misericòrdia. Entenc que hem après coses d'aquestes adaptacions, aquest peu de carpa, tot plegat. Què ens espera? Mireu, de veritat, espero que per Misericòrdia ni carpes, ni tiquets, ni res. Ho espero de veritat amb moltes ganes, perquè al final és molts esforços que costen d'explicar, que costen d'entendre, que són repetitius. Al final el que volem tots és festa major, per tant espero de veritat que per Misericòrdia pugui ser molt més natural, però si no pot ser, farem que sigui tan bonica com sigui possible. Clar que sí, ja veuen, Daniel Requesens, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Reus. Gràcies per acompanyar-nos i acabar de gaudir aquesta festa major, que encara ens queda molta jornada. A disfrutar. Que vagi bé. I nosaltres el que volem fer és seguir parlant i ara hem de saludar l'alcalde Carles Pellicer. Vingui cap aquí. Bona festa major. Hola, moltes gràcies. Bona festa major a tothom. Estem a punt de començar aquesta última passada, ho sentim la gent, les ganes. Creu que la gent ha valorat poder fer l'esforç d'adaptar, viure-ho des d'aquesta carpa enorme? Bé, han fet el que han pogut, que és la veritat, i s'ha fet una festa major la possible, perquè les normes que tenim al damunt encara són bastant rígides i per tant hem hagut de fer una festa major amb la normativa que està vigent. Demanar disculpes perquè moltes persones es pensaven que seria una festa major com la de sempre de Reus, però això encara no és possible. Per tant, també com a alcalde entenc que hi hagi persones que haguessin pogut una altra cosa, però la que s'ha pogut fer és la festa major, la possible que s'ha pogut fer. De fet, una festa, recordàvem, començàvem aquest dia oficial, el dia del pregó, sentíem el tro de festa, Helena Cerdà, que li demanava a l'alcalde: volem recuperar les tronades, volem recuperar les tronades. Tant de bo, d'entrada felicitar l'Helena Cerdà perquè se mereix aquest tro de festa, i ella deia molt ben dit que dec diverses tronades, sembla que són 8 tronades o 10. El que sí està clar és que quan puguem, de seguida que es pugui, s'haurà de fer recuperar les que hem perdut, o mirar de recuperar-les, o de fer alguna cosa extraordinària per tal que tot aquest temps de 2 anys, l'any passat sense pràcticament festa major, enguany que s'ha pogut obrir una mica més, doncs l'any que ve esperem que puguem fer una cosa normal, una festa major normal, en tots els sentits
vol dir de carrer, de tronada, i que tothom la pugui gaudir en tota la seva magnitud. De fet, alcalde, sentim els crits, com ho dèiem, moltes ganes de viure aquesta passada, viure aquests moments, i hem de recordar que avui encara ens queda molt de Sant Pere, acabarem amb aquesta encesa final. Com animem a la gent a viure i a gaudir aquesta encesa? Bé, doncs d'entrada tenim aquest carrer de la Festa, que és magnífic, en el qual hi ha moltíssimes persones, s'han fet diversos passes perquè la gent pugui veure el seguici festiu. També després balla la Víbria, balla també un correfoc, i per tant doncs, animar que tothom pugui veure, i també el canal Reus Televisió, que també és una dels mitjans de comunicació, com molts altres, que també retransmeten la festa major. Repeteixo, tots voldríem tenir una festa com la de sempre coneixem, però s'ha fet la possible. Doncs, alcalde, moltes gràcies per acompanyar-nos, bona festa major i visca Sant Pere! Doncs moltes gràcies, bona festa major, visca Reus, visca Sant Pere, i gràcies a tots vosaltres. A vostès, gràcies. I nosaltres ja ho veiem, hem de dir que estem a punt de viure, està començant a entrar els Ball de Diables, i una vegada més ens acompanya per viure aquest Sant Pere en Joan Ignasi Gómez. Benvingut. Moltes gràcies. Bona festa major, bon Sant Pere. Bona festa major, visca Sant Pere, i a punt de veure l'última passada, que ja comença amb el Ball de Diables. L'última passada, la quarta, i comencem amb foc, obrim foc, despertem el poble, ho podríem dir així? Sí. A més, no s'ha de fer espai aquí, perquè ja tothom està al seu lloc, és a dir, el foc per una de les seves utilitats, però està molt bé que el Ball de Diables torni a sortir al carrer, i l'olor a pólvora, Ostres, tornar a olorar la pólvora és veritablement una passada. De fet, jo volia posar una petita pinzellada, i hem de dir que Joan Ignasi Gómez, aquesta camisa que ens porta, aquesta camisa que estàvem veient, m'acaba de reconèixer que la portem cada any per Sant Pere. Hem de dir que sort, agrair també a la gent que ens segueix a casa, i la gent, els convidats que tenim aquí, que ens ajuden a explicar la cultura popular i la importància de viure-la a diari. Mira, no té més detall, jo diria que és la camisa que portava el primer Sant Pere que vaig venir aquí al Reus, i a partir d'aquí, mira, com porta bons records, doncs cada any me la poso i ja està, que no es pensi la gent de Reus que només tinc una camisa, No ho he dit això jo, no ho he dit. Ho podria haver dit, però no ho he dit. Ja ho avanço. Doncs a veure, com dèiem, gent que ens està seguint des de casa, tenim aquest Ball de Diables que avui serà més protagonista que mai amb aquesta encesa final. No serà una carretilla, serà una encesa, veurem un altre format, un element més que s'ha adaptat, però sí, com sigui, en repetir i destacar la particularitat dels Diables de Reus. El Ball de Diables de Reus té les seves particularitats, que les podríem anomenar, el podem reconèixer de moltes maneres, pels vestits brodats que no pintats, per aquest model de participació individual que se li diu alguna vegada gairebé científic, en què es posen les carreteres ells mateixos que porten el civader, aquesta massa que té una forma característica en el seu pom, podríem dir, és molt reconeixible a Reus. El toc de tabal també és el clàssic de Reus, com cada població té el seu, doncs aquest és fàcilment reconeixible de Reus, i això és, a més, provoca una cadència de foc difícilment aconseguible si el Ball de Diables no portés ells mateixos i s'encenguessin ells mateixos la carretilla. Hi ha un detall molt bé, i és que molts d'ells es pengen la metxa de la massa per poder-se l'encendre. Expliquem fins a l'últim detall, ja ho veuen. De fet, d'explicar que avui, dia Sant Pere, ha començat el dia amb les matinades, i diguéssim que la gent que forma part de totes aquestes entitats, col·lectius, que són els que fan possible una festa major com la d'aquí de Reus i de tants altres municipis, doncs fa moltes hores que està en marxa, i podríem dir que quan acabem la jornada serà allò de dormint tranquils, ben descansem. Avui llueix el foc d'una manera especial perquè és la passada que s'ha fet més tard. Aquest xot en particular m'agrada que des de casa el puguin sentir tot aquell que no pot estar aquí amb nosaltres. De fet, si et sembla, Joan Ignasi, el que voldries connectar amb el nostre company Joel Gomis, que també el tenim aquí entre el públic preparat
preparat per aportar-nos també una altra part important de la festa, que és el públic. Sense ell tampoc hi hauria a qualsevol festa. Joel Gomis. Anna Fortuny, què tal, com estàs? Ja no estàs tan nerviós. No, ara ja no. Ara que ja ha començat la passada del seguici ja començo a estar més tranquil. I, de fet, em trobo camuflat entre el públic. Estic amb el Tomàs. Tomàs, primer de tot, bona festa major. Gràcies, home. Seré breu, perquè això ja ha començat i tampoc vull robar-te molt de temps. Com està provant aquesta festa major de Sant Pere? Doncs mira, almenys enguany podem veure alguna cosa. Sobretot pels més petits, que són els que ho xalen més, aquest tipus d'espectacle, doncs, bueno, almenys poden veure, ells estan contents. Entenc que els que són una miqueta més grandets, els adolescents, els més joves, doncs, evidentment és una altra història. Encara falta que tota la pandèmia i tot això s'acabi una mica més. Però, bueno, jo crec que alguna és alguna. Vull dir, l'any passat va ser bastant trist i enguany doncs, estem aquí disfrutant una miqueta amb els més petits. Personalment, tenies ganes de festa major? Sí que tenia ganes. Sobretot més per ella, perquè ho viu molt i li agrada, però sí que hi havia ganes i tant. Doncs Tomàs, moltes gràcies i acabar de gaudir d'aquesta festa major de Sant Pere. Vinga, gràcies. Doncs ja ho has sentit, Anna? De moment el públic aquí entregat, amb ganes de festa, així que anirem parlant amb més protagonistes. Anirem parlant. Gràcies, Joel. Com dèiem, ja hem vist el Diables de Reus i ara, com no, la gent de casa, tot aquell que encara no ha pogut veure, doncs continuem aquestes bèsties de foc. Tenim a la Víbria. Si recordem les cançons de la festa major, Vibra, la Víbria. És difícil de pronunciar, en Ignasi. Ho intentarem, va. Vibra la Víbria. La Víbria, que és un animal mitològic que a vegades se li otorga, no? Moltes vegades s'ha explicat que se li otorga, diguéssim, les qualitats femenines del drac, per dir-ho així, és l'antagonista femení o la parella femenina del drac, i que en una cosa que ara és molt políticament incorrecta i que a més no és així, se li otorga la part de la maldat femenina. Ai, estem allí... Està molt lleig. Bueno, respirem-ho, escolta. Sí, a vegades es parla molt del drac que porta Jaume I al seu casc, i es diu equivocadament el casc, és una víbria o és una vibra, no? Com es diu antigament, un animal mitològic que a Catalunya doncs, té moltíssima tirada, tot i que la Víbria de Reus és de les incorporacions modernes del seguici. És de les més joves, podríem dir. Sentiment, en moment aquests aplaudiments, les ganes de festa, aquesta última passada dels diferents elements aquí a la Festa Major de Sant Pere 2021, després de 2 dies molt intensos. En Joan Ignasi, de fet, ja estaves ahir aquí a la tarda, i l'ambient va increixendo, eh? Jo crec que hi ha més ambient avui que ahir, és a dir, si hem d'explicar a la gent de casa que no ha vingut cap dia. Ostres, ahir va anar creixent, però ostres, avui d'entrada ja hi havia molt d'ambient. Abans de començar la gent ja picava de mans, i tot va arribar al clímax, podríem dir, amb l'entrada de l'Àliga. Seria el final, el final. Estem fent spoilers, sí, l'últim que veurem avui en aquesta passada. Sí, no seria la primera vegada que la gent veu el seguici, per tant crec que no desvetllem res. Però sí que és veritat que amb l'Àliga això ja era una festa de totes. Jo crec que la tornarem a viure aquesta festa. Nosaltres mateixos no els hi prometem seguir radiant, per dir d'alguna manera. Veiem a les seves pantalles aquesta Víbria que s'acompanya de dolçaines, que és un fet característic també. La dolçaina és una parent, podríem dir, de la família de la gralla, però no és ben bé la gralla. I aquesta dolçaina, diguéssim, té la seva gràcia que vingui amb la Víbria, ja que Jaume I va conquerir València, doncs, ja que Jaume I va conquerir València, després de portar-la al casc, que torni a acompanyar la Víbria. Això podríem dir que és una patillada, però mira... No, escolta, benvinguda sigui. Sí, home, com no diuen els italians, si no ben trobat, De fet, recordar que en aquesta passada veurem alguns elements, alguns balls seran avui, haurem de tenir algunes, com el ball de Pere Joan Barceló, però més enllà d'això no dir que s'ha aconseguit portar la festa major de Sant Pere en aquest carrer de la festa, aquí al parc de la festa. Avui la paraula més que direm més serà festa, segurament, òpera o festa.
que sempre l'hem de reivindicar i posar sobre la taula, de ser-ne conscients de l'esforç que hi ha darrere. Avui a Reus hi haurà, sentireu, escoltareu, si voleu, a través de Canals Reus diferents formacions musicals. Hem començat des d'uns tabals tradicionals del Ball de Diables fins a aquestes dolçaines. Ara després vindrà un sac, una tarota, un fluviol, un tamborino, i després vindran formacions musicals més modernes acompanyades de metalls. Hi ha total varietat. I trobarem des d'aquest sac de gemecs i fluviol i tamborí com una formació clàssica, com també ho podrien ser gralles i timbal, aquestes grans formacions amb instruments tradicionals i també metalls, diguéssim, més contemporanis, però que fan ballar les bèsties. Així que Reus és molt ric en formacions musicals en el seguís. De fet, destacar la feina que han fet moltes entitats, entre elles, per exemple, l'Aula de Sons, on hi ha aquest relleu i aquesta... on van ter sent de ben petits amb el tabal, que dius, ostres, això de petita jo no ho tenia, això no ho tenia. Exacte, depèn d'on, encara no hi havia aquest auge, no?, per la cultura popular. Sí, els instruments tradicionals catalans, ara s'ha portat l'ovació al canvi perquè han canviat de portant la víbria, una víbria que la veiem sense foc, després a l'encesa final, si no m'equivoco, ja la veurem amb foc. Els instruments tradicionals catalans, com podria ser el fluviol, el tamborino, el sac de gemecs, o panxa borrega, com es diu a vegades també per aquestes terres, i la gralla, no sempre han tingut l'estat de salut que tenen ara, estan en un bon moment, potser no el millor o el voldrien millor. Però sí que és veritat que han tingut dècades, sobretot durant el segle XX, anys complicats, on fins i tot han estat a punt de desaparèixer. I ara jo crec que ens podem alegrar Podem parlar d'un bon estat de salut, si comparem exactament. Exacte, a Reus jo crec que durant aquest seguici tot el que sentirem és de molta qualitat, tot i que a vegades, per exemple, a la gralla, per exemple, li demanaríem una miqueta més. No és el cas de Reus, insisteixo, però a nivell, diguéssim, de país. No, demanarem una mica més d'exigència a l'hora de sortir al carrer, perquè aquests instruments tradicionals a vegades tenen una miqueta de mala fama. De fet, els seus noms ja són sac de gemecs, gralla, manxa borrega. No és atractiu, no és atractiu. Són ja una mica despectius. Doncs només falta que nosaltres ens hi provoquem la mala fama. Reus és un bon exemple en tot això. Ja ho veuen, tenim la víbria i per darrere ja tenim dos bèsties més, el drac i el castellí, de ben a prop, que tot seguit els veurem ara, però aquesta salutació i aquest fort aplaudiment per la víbria de Reus. Com dèiem, vibra la víbria. Deixa'm dir una cosa referent, i ja empatem això dels instruments, però crec que és molt interessant dir que trobo molt encertat que dues bèsties de la imatgeria de foc no s'hagin acollit al timbalisme que predomina ara, sinó que conservin instruments musicals com és el cas del drac i la víbria del drac. Des d'aquí els enviem aquest reconeixement. Sí. Jo me n'alegro molt per ells i per Reus que es mantingui. La víbria que s'acomiada més abans de l'encesa final i és l'última vegada que passa per aquí pel carrer de la festa. En aquest to festiu, apropant-se al públic, un fet que potser no havíem vist tant, aquestes primeres passades del Sant Pere 2021. També la saludem des d'aquí. Adéu, víbria, adéu. Sortida de la víbria, doncs pren el protagonisme el drac de Reus, com dèiem, una formació més. Avui una servidora ha vingut de verd? Sí, molt bé, vas bé amb el drac. O de víbria, no ho desvetllarem ara. El drac que té aquest parentiu, no?, amb el Ball de Diables, en el cas de Reus, neix dins del Ball de Diables. I el drac, imagina't si és popular el drac a Catalunya, que fins i tot moltes vegades per denominar el bestiari es diu els dracs, no? Com si tot ho poguéssim entomar aquí dins. És un drac d'un tall clàssic, a mi m'agrada molt, a més el fan ballar d'una manera molt xula, endavant, endarrere, fent toms, amb una certa elasticitat que té dins, i és un drac de tall clàssic, molt ben encertat per l'acompanyament i que no ha caigut en pot llançar molt de foc, pot llançar poc de foc, és a dir, té aplicacions per tot i sobretot encaixa dins del seguici reunent. I hem de dir que el drac li falta un anyet per fer els 30 anys. Els 30, mira. Es diuen ràpid, És de la meva quinta, més o menys. Sentim com balla el drac davant de, com dèiem, una carpa on li cabrien fins a 1.000
són 4 músics que toquen 5 instruments, que és una cosa curiosa, perquè hi ha un músic que en toca 2, el Fabiol de Tamborino. Drac de Reus. Fort aplaudiment, sí senyors. I com dèiem, si parlem d'aquests instruments, alguns d'ells es reconeixen més en un entorn de sardana, que no és tan habitual. Sí. Però, escolta, què dèiem? Defensant que continuïn endavant tot el que implica la cultura popular, que no només és els elements, sinó hi ha molta feina, molta feina. El Drac de Reus que s'acomiada però no del tot, perquè estarà també a l'encesa final. Estem esperant aquesta encesa És una final. mica, podríem dir, el que suplirà la carretillada, per dir-ho així. Sí. No confonguem termes, Encesa. Intentarà suplir, que no ho farà, però serà el substitut, la marca blanca. Aquest comiat diferent, aquesta última passada de la Festa Major de Sant Pere 2021. Un aplaudiment. I sentim, que podríem dir himne a Festa Major, de totes les festes majors. Sí, que molta gent es pensa que és de la Trinca, però no ho és. No, expliquem-ho. És una cançó que fan servir a diversos llocs, d'entre d'ells una festa a l'Educat d'At, una festa que té molt de parentiu amb la nostra manera de celebrar a través del Corpus, que és la mare dels ous, de tot això, de la imatgeria i els balls, i la Trinca la va agafar d'allà, vull dir que a vegades el folklore viatja i això que per nosaltres és l'alegria que és Festa Major és una marxa diferent. I veiem ara el basilisc de Reus, aquesta bèstia també, que podríem també ser una de les recents, si fem una perspectiva no gaire llunyana. Joan Ignasi, ho hem de dir, quina barreja de bèsties és el basilisc? Sí, és molt complicada. De fet, jo sempre dic que no ho sabem perquè ningú ho ha vist mai, perquè si tu mires un basilisc quedaries de pedra. No patiu, que a través de Canal Reus això no passa i podeu mirar el basilisc tranquil·lament. No, exacte, home. Cua de serp. Aquest suposat cap de gall. Ajuda'm tu, cua de serp, cap de gall, amb aquestes plomes, òbviament modernistes, com tot el llegat que hi ha a Reus. Desferma l'emoció al basilisc. Ja ho veieu, aquests mocadors alçats, aquests... I ara Joel Gomis. Joel Gomis, estàs ballant? Digue'm que sí. Doncs em sap greu, Anna, però no. Ara mateix no m'enxampes ballant, precisament. Et farem un repte avui, et farem un repte. Ves al tanto, Ves al tanto. Amb qui sí estic és amb el Lluís Bosch, que és el cap de colla del Drac. Lluís, bona festa major. Bona festa major. Com ha anat tot plegat? Última passada, tot i que encara no ho ha acabat, que teniu l'encesa de final. Exacte, sí, ha sigut una represa així una miqueta com hem volgut. Ens hagués agradat més una carpa oberta per poder fer foc, però al final no ha pogut ser. Però bueno, contents de poder reiniciar una miqueta ja l'activitat i que la gent que ha vingut a veure-ho doncs hagi gaudit de, com tots els que esteu veient per Canal Reus. Queden esforços, queden ànims per encarar aquesta última, l'encesa final? No sobren. Portem tantes ganes acumulades que en sobren. I podrem fer una bona encesa i esperem que la podeu gaudir tots. Una encesa que es veurà per Canal Reus Televisió, així que Lluís, moltes gràcies i a gaudir d'aquest tram final de la Festa Major. Gràcies a vosaltres. Doncs això, Anna, parlant amb protagonistes. Doncs vinga, continuem, clar que sí. I tenim el basilisc. Donant-ho tot, s'ha de dir. Avui notem que s'està donant tot, ara sí, senyores i senyors.
hagut una barreja de músiques interessants. Sentim el Patomaire, que és un pas doble de la Patum de Berga, que és una barreja de dos pas dobles de noms diferents, i el Lleó ballava el so del Bufi, que és del Carnaval de Solsona. Fantàstic. Internacional, som internacionals. Sí, tant. Quina festassa, el Basilis. En sec no en tindràs a prop, t'aviso, i em veuràs al mig del parc de la festa. Sí, pot passar. Jo t'aviso, pot passar. Ahir va haver un moment amb la Neus que vam deixar els micròfons i vam dir, bé, nosaltres ens apuntem a la festa i després ens acomiadem i que la gent faci el mateix al sofà de casa. I tant, esperem que sigui des de casa, fem una crida, si us plau, que s'animin, que es queixin els veïns, que és Sant Pere, que és festa major, i avui, ja que no podem fer la tornada, escolta, l'hem de fer cantar fort nosaltres. Avui hi ha bull de papal per fer el que vulgueu, perquè Sant Pere, de fet, va ser el primer papa, doncs concedeix bull de papal perquè feu tot el soroll que vulgueu. I acaben amb el Passiu Bé. Passiu Bé. Sí. Pot passar que aquí on estem nosaltres l'últim tram no sigui la tria. A més, jo penso que la imatgeria està caminant una miqueta més lent. Sabent que és l'últim passe, jo crec que això se'ns allargarà una mica. Tinc la sensació. No els cronometrarem, però... És legítim. Eufòria, és legítim. Ara que està de moda la paraula, és legítim. Veiem que tornen a fer un canvi, això vol dir que seguirem veient el Basilis, com deien. Hi haurà potser un bis. Un bis de Basilis. Veiem en tot moment els portadors animant el públic i el públic respon, senyores i senyors. Aquesta és la peça pròpia del Basilisc. Aquesta relació... Ahir que teníem aquests comentaris entre el Xavier Orriols i jo que anàvem d'anar i tornar als estudis. Anàvem fent un partit de pàdel. Sí, anàvem fent un partit de pàdel. Ell parlava de... Jo vaig parlar de l'Evangeli de Sant Marc, que representa un lleó. Ell va dir molt bé que amb un lleó alat, aquell lleó és coronat, mostra de poder, al igual que l'àliga, són les dues peces coronades. I, òbviament, el lleó és el rei dels animals, no cal que vingui Disney a recordar-nos-ho. I normalment a les processions de Corpus ocupaven la part final ja de l'imatgeria, tant el lleó com l'àliga. Aquest lleó va una miqueta més avançat en aquest sentit. A Reus aquests ordres s'han anat modificant d'alguna manera, però ara és quan toca el lleó, i aquell lleó que a més també porta una formació musical extensa que el fa ballar en aquesta barreja de metalls i gralles que fan ballar el lleó de Reus i que també
muntant una bona festa per allà on passen. Jo crec que és una de les gràcies de la imatgeria reusenca que ha triat un molt bon acompanyament musical i que segueixen totes una línia, un skyline. I hem de dir, la imatge parla per si sola, quan tenim aquest primer pla del lleó, no cal dir res més, no cal dir res. Sentim aquesta música... Més reusenc impossible! Que guarden les formes, per així dir-ho, quan els creen de nou. Per exemple, un detall dels portants de Reus, la tovallola. La tovallola. La tovallola, que no falti la tovallola. Quan portes algú de fora a Reus, dius, hòstia, la tovallola. Què és això? Fan amb una tovallola? Sí, a Reus porten una tovallola i és molt útil. I sentim, una vegada més, aquest comiat. De fet, ens podríem passar la nit fent passades. Sí, crec que quan acabi tornarem a començar, quasi. Cal dir les grans habilitats del percussionista, el Marc Vall, que, ostres, treu els tocs i els retocs, jo no hi entenc de percussió, però, ostres, fa unes coses que dius, com li cap això aquí? Sí, no. Espectacular. Aplaudiment als músics. Veiem, I ara tornem a tenir amb nosaltres, de fet està entre el públic, si ho veuen a les seves pantalles, el bou s'està deixant anar, tenim el bou de Reus, que és la quarta vegada que apareix en el seguici perquè és un element que no forma part del... Sí, ho va demanar, ja que no tenia una altra manera de sortir, però no soni això d'una manera despectiva. No, i tant. Al contrari, benvingut al bou, que puguis sortir també en aquesta passada de Valls Entremesos. Veiem, s'estan portant el càmera i tot, tenim el nostre company, en Sergi Picoy. Ja és aquest el caràcter del bou, un pèl anàrquic, deixar anar un bou pels carrers de Reus, que és això avui en aquesta passada de Valls i Entremesos, que com dèiem no es veu bé el seguici, perquè el seguici acompanya i aquí no estem acompanyant a ningú, però sí que estem disfrutant de tot aquest guarniment tan fantàstic que són els Valls Entremesos de Reus. Fet una entitat, el bou de Reus, que s'ha de dir que fa molts anys que han aconseguit també s'ha consolidat i és un element més, una força més dins de la festa major, que com dèiem, és per tots els públics i per tots els àmbits i tothom hi pot trobar també el seu espai. Sí, de fet, jo estic molt a favor, Del bou i arròs estàs molt a favor? Sobretot. Més del bou que de l'arròs. Ja el tenim aquí amb nosaltres! Ens ha estat... Tenim el bou, senyors i senyors. Ens ha remullat. Agraïm aquí des de... Som molt partidari de trobar, diguéssim, coses més enllà del seguici per la festa. Perquè que ningú em malinterpreti, fer un ball pel seguici és el que tots voldríem, o el seguici ja té la seva fama, ja té el públic, ho té tot, té el seu moment. Crear una cosa a banda és el més complicat de tot. I el bou doncs ho ha aconseguit. I fer aquesta xarxa, fer aquestes famílies, perquè al final és fer família. Ens hi
gent de Reus i no de Reus, vull dir, això també ho Sí, no, diem, i guarnir el calendari festiu més enllà del seguici. Jo penso que és important. Que hi torna. El blau està tornant. De fet, aquí els companys del Bo fins i tot ens estaven oferint la tovallola, ens estaven fent la tovallola. Bona gent, gràcies. I ja tenim al mig del carrer de la festa, senyors i senyors, com no podia ser d'altra manera, els nanos de Reus. Aquesta representació, ho hem dit mil vegades, tornem a explicar. Aquesta representació de la colònia catalano-aragonesa, però que podem veure els nanos antics del museu a la posició de Tocafesta. Aquests són menys grotescos, una mica més amables, no tan pesants i grans, però aquests són els nanos de Reus. I jo li tinc una principal estima als dos xiquets de Reus, no? Sí, ens els estimem tots. Tots, però, ostres, aquests tenen alguna cosa més. Però els nanos de Reus... Com de picardia. Sí, però els nanos de Reus, ostres, desperten una festa, sobretot entre els més petits, no? Per aquest caràcter tan proper, no? De poder donar la mà, sempre amb l'hidrogel ara, no? Per poder donar la mà. Són una comparsa preciosa. Parts que fan que aquesta connexió encara sigui més forta, com fa la cançó dels nanos? La tens present? No m'ho facis dir, perquè... No t'ho facis dir? No, perquè és una cançó molt viatgera i, a més, rep diferents noms a Catalunya, aquesta cançó. Podríem dir que és única de Reus, però no és única de Reus. Però això no queda bé dir-ho Canal Reus, per tant no ho obviarem. No ens ho apropiarem, tampoc. No, és veritat, és el corpus musical d'una festa té influències, al igual que en els últims anys. Doncs, abans hem escoltat el Bufi i el Patumaire, doncs, òbviament, la cançó dels nanos de Reus és tan xula que a molts llocs la van voler aprofitar, o aquí es va voler aprofitar d'altres llocs. Ho dic des de la desconeixença, no? Però és veritat que les músiques van bé i s'aprofiten. Hem sentit des d'una banda americana desfilant amb l'Escarbat Bum Bum a un pas de Setmana Santa a Sevilla processionant el so de la Santa Espina. Coses que ens farien petar el cap. Però és possible en festa major. La música popular és molt viatgera. Abans, no? La Bocàs d'At, la Trinca, festa major, un gran exemple. Un exemple. Com dèiem, tenim els nanos al centre I ara això vibrarà, de la festa. I això comença. Sentim aquest aplaudiment pels nanos, ja comencem a veure al fons del carrer de la festa els gegants de Reus. Deixa'm dir que els nanos, per ser uns vagos, porten 4 passes en 2 dies, no? Sí, els nanos mengen trucs, sí. És una fama immerescuda. La cançó tan coneguda que ara comentàvem els fa quedar una mica malament, però abans de seguir despotricant els nanos, no. El que volem fer és parlar amb el Joel Gomis, que està acompanyat del mestre, el Galcerà. Doncs tu mateixa ho has dit, Anna, estic acompanyat, molt ben acompanyat del mestre, Albert Galcerà. Albert, primer de tot, bona festa major. Moltes gràcies, igualment. Com està anant? Ara vens de la Prioral, d'estar amb l'Orfeó. Com està anant aquesta festa major? Bueno, diferent, millor que l'any passat, més faltaria, però dins del que cal es poden fer cosetes. Hem pogut fer algunes de les coses potser més importants d'aquesta festa major. Bé, no ens podem queixar, hauria pogut ser pitjor. A més, ja portes certa tralla al damunt, ja vas començar fa
fa dies. Començar fa dies amb el concert de Festa Major de l'Orfeó, que aquest any no l'han pogut fer presencial i vam fer una elaboració d'un vídeo i ho vam presentar el dia 24, que és l'hora que havíem de fer el concert a la Prioral. Vam fer aquest vídeo, llavors l'endemà, 2 dies després, vaig fer Dames i Vells, a la Palma, 2 passes, cada dissabte i diumenge. Diumenge varietés, dilluns capellats, avui hem fet la missa, l'ofici, amb l'Orfeó i després la processó que l'han fet per dins. Un concert de Festa Major que el vam veure per Canal Reus i després de tot el que ha dit l'Albert, aquí està, al parc de la festa, vivint la Festa Major fins al final. Albert, et deixem moltes gràcies i acabar de gaudir de la Festa Major. I gràcies a vosaltres i molt bona feina per tots. Ànims. Doncs ja ho has sentit, Anna, les paraules del mestre, de l'Albert Galzarà. Gràcies, i els enviem també una abraçada. I ara és el moment fort, veiem aquí, com deia el xiquet i la xiqueta. Vinga, nanos de Reus. Que canti al carrer de la festa. Sí senyor, els nanos mengen pulpos. I acomiadem els nanos de Reus. I hem de dir que aquí fora de la carpa està continuant la festa pels nanos, No podria ser d'una altra manera. Deu ser molt difícil pels altres balls... Ho veiem, ho estan veient també des de casa. Deu ser molt difícil pels altres balls aguantar-se de no venir aquí al final. Els agraïm l'enorme responsabilitat de no fer-ho. De complir amb el que s'ha demanat, perquè aquest carrer de la festa es podria allargar, Sí. I fer la parcel·la de la festa. Ara ens ve el que jo li diria la part supervivent. És a dir, el que ha estat sempre, la mulassa i els gegants. Però a més, quan ets petit és amb el que també et quedes més, La impressió que fa tenir un gegant davant teu, aquest record. Però la mulassa i els gegants a Reus pels segles dels segles, amén. Vull dir, ha estat el que ha sobreviscut en les pitjors èpoques de Festa Major, ells hi eren. I avui també hi són, clar que sí. Òbviament, és que si no hi són ells ja no hi som. Vull dir, és una mica la base del seguici per mi, En aquest cas, la mulassa, ens podríem desfer elogis a la mulassa de Reus perquè ha aguantat la forma clàssica de com és una mulassa amb aquest cos de tela i aquest cap mòbil articulat, acompanyada d'una formació clàssica també, com dèiem abans. I després hi ha una cosa dels gegants, que és la seva manera d'avançar. És a dir... La majestuositat, podríem dir, aquests moviments... És tan important poder conservar una figura com poder conservar bé els seus usos, per dir-ho així. I els gegants de Reus, tret del Carrasclendo, que en aquest cas menja banda en aquest sentit, té una altra manera de ser, ni millor ni pitjor, té una altra manera de ser, doncs el conjunt escultòric dels gegants de Reus, acompanyat de sempre davant de la mulassa, doncs té una manera de processionar, una manera d'avançar que és espectacular. S'ha de dir que som uns privilegiats avui, Joan Ignasi, perquè tenim gairebé tots els elements que ens venen a saludar, Això ja ho agraïm des d'aquí. No ho explicarem als nets, això. Veiem i sentim la mulassa de Reus. I com deia Messi, tenim la mulassa ben a prop, tenim els gegants. Uns gegants que, a més, com a conjunt escultòric, van perfectament ordenats de menys a més, cosa que fa que la seva visibilitat sempre sigui molt bonica amb aquesta vocació, diguéssim, internacional, global, de Reus, dels continents. Una mica a mi m'aboca allò del Reus, París i Londres, És a dir, aquesta vocació de Reus d'anar molt més enllà, ja no de les seves primitives muralles, sinó del país i a l'altra mar.
bona mostra són els gegants indis, i a mi m'agrada que comença, tots són estimats, no? Però comença per un dels més estimats i acaba per uns altres dels més estimats, i són, diguéssim, els que representarien Reus i els que representarien potser el territori més llunyà de tot, que són les Índies, no? I això diu molt d'una idiosincràsia oberta de Reus. La veritat, quan sentim parlar Joan Ignasi de Reus, poesia. Gràcies. Recordem, com ens agrada Reus, viure els gegants, el vestit de la bitxeta, és un llarg etcètera, si ens posem a parlar de les particularitats de cadascun d'ells. I com hem adaptat també aquesta festa en el moment en què ens trobem, els balladors van veure els gegants per Corpus, va ser ja un moment de pell de gallina en el seu dia a la Palma. Fixa't una cosa, hi ha vegades que diu que la festa és avorrida perquè sempre cada any és el mateix, i és una articulació que a vegades es fa molt, però simplement la festa, deia el Woody Allen que la tradició és una il·lusió, no? I jo hi afegeixo d'alguna manera, o interpreto de la manera en què sentit que tornar a fer el mateix ja és il·lusionant. Imagina't el gran esforç que s'ha fet a Reus tothom, des de la part pública, des de les entitats, de tothom, des de tots els balls, per poder tornar a fer el que es feia cada any, de la manera més similar possible. Per tant, la vivència del record, no? De saber viure la vida en un cicle anual i no veure-la com una cosa plana, sinó com una cosa circular, ostres, és especialment emotiu en aquest sentit, penso. L'ovació és màxima com no podia ser d'una altra manera. Els gegants de Reus, aquestes parelles, com dèiem, aquesta mirada al món. Aquest anar i tornar, també és molt nostre. Roda el món i torna a Reus, en aquest cas. Reivindicar una vegada més, això sí. Ara ho tenim tot aturat, per dir-ho així, ens dona temps a contemplar-ho. Jo deia això de tornar a fer el mateix de cada any, perquè potser ha calgut també una miqueta aquesta aturada, jo no vull fer el moralina barat, però ha calgut una mica aquesta aturada per adonar-nos del que teníem, que potser algun any ens feia mandra o... no? Sí, allò que es diu sempre, no es viu igual la festa major si vius des de dins, des de les colles, des de les entitats, o si només ets un espectador. Sí, però ostres, es poden buscar moltes però maneres. Aquest any la festa major m'enganxa a contrapeu, no sé què, i ara ho necessitem més que mai, perquè necessitem una evasió, perquè el nostre cap ho necessita, i també ho necessitem una mica com una recepta contra tot això del capital, tan ràpid, ho volem tot ja. No, esperar que sigui Sant Pere per veure tot això, i tenir tota la paciència d'un any, la vida lenta, reposada, fer-ho tot, saber viure en comunitat. O sigui, trobo que la festa té moltíssims valors que en aquest últim any hem perdut, i ara ballen la seva. Uau!
aquesta manera d'avançar i escolteu. De fet, hem de dir que en primer pla tindrem a Arnau Fernández, que guany ha sigut per segona vegada guanyador de les Claus de Sant Pere 2021, també ja en té. I hem de destacar, en aquest concurs que fem a Canal Reus, hem descobert la passió, però la capacitat de memòria de dades i dades i dades al voltant d'una festa major. Al comèdia també veiem els indis. Els indis que segurament s'acomiadaran, igual que s'acomiaden quan entren a l'Ajuntament per últim cop, i a més ara sí que ho fan per últim cop a la festa i serà molt emocionant. Recordem també una nit de fer l'índio, que també es va adaptar. I veiem aquesta salutació i l'eufòria, l'ovació màxima. Tenim el carrer de la festa, com dèiem, ens queda el Carrasclet, anomenat també com el guapo. El gegant desaparellat. Hem de parlar d'aquella possible parella alemana que s'havia dit en el seu dia. No farem ara festa major del cor, tampoc. Jo no voldria repetir tampoc la broma que van fer ahir, però... No cal. Em diuen que l'han vist a Tinder. L'han vist a Tinder. Tu li faries supermatch, es diu això, com es diu? Supermatch, match. No, però hi ha match i supermatch. Doncs estic desactualitzada. No, jo també, per sort. Home, parlarem en un altre directe. Vale. Com veiem, tenim Carrasclet, els seus colors identitaris. Parlem amb aquest trabuc. Sí. És un gegant diferent i que troba també el seu espai. Tu el trobes guapo? És el guapo. Pel criteri. Depèn, clar, això va gustos i colors. Va gustos. Jo trobo que també, sí. Atenció. Des de casa demanem que a través de les xarxes socials hashtag Sant Pere 2021 ens citin Canal Reus i ens diguin si és guapo o no és guapo. Home, jo estic segur que guanya per golejar. Vinga, que volem que les xarxes s'encenguin. Tenim clar si es comencen a barrejar també les músiques en aquest carrer de la festa. No podria ser d'una altra manera amb barretina morada, com és propi del territori. Una indumentària molt característica, també. I veiem que no només porta una arma de foc, sinó dos. Avui hi ha més resistència per sortir del carrer de la festa. Quan arriben aquí a la nostra zona on estem, ja costa una miqueta més.
llaç groc, en aquest cas. I marxa el Carrasclet. Sentit, escoltem aquests aplaudiments, com dèiem, tenim el gegant, també tenim el gegant Carrasclet. I ara arriba la gran novetat del Ball de Saderes. Ball de Saderes, un ball de nova creació, Sí. però que històricament s'ha intentat reflectir el vestuari d'aquestes dones que treballen a les fàbriques de Reus. Un punt més identitari que en els darrers anys se n'ha parlat més, podríem dir també, a poc, s'ha anat recuperant i recordant aquesta figura també femenina. És un ball que, jo explicàvem, podria tenir similituds o inspiració amb el Ball de Cintes, també. El Ball de Cintes és molt típic de la Garrotxa, la població de les Preses, que té una forta presència al Garraf, a Vilanova, Sitges, a les Roquetes. Aquest ball que ha viatjat i ha arribat d'alguna manera inspirant això, un ball on evolucionen amb una gran diferència, i és que aquí no hi ha cap danser, que normalment és un noi voltant de noies, sinó que són només noies, com pertoca per la història que vol representar, i és un ball nou que, més, agafa el millor de la cercavila en el sentit que permet avançar. Sentim també aquest comiat del Ball de Saderes, i si fa una estona llançàvem a xarxes a veure si algú ens ha contestat si el Carrasclet és el guapo o no dels gegants. Joel Gomis, tu què creus? A veure, jo crec que el gegant Carrasclet és molt guapo, i aquí millor li puc preguntar que a un geganter del Carrasclet, amb el Ramon Berguedà. Ramon, et trasllado la pregunta que em fan l'Anna Fortuny i el Chachi. El gegant Carrasclet és guapo? Home, què vol que et digui? Jo crec que sí, que és molt guapo, és el guapo de la festa. Què tinc a dir? Doncs ja ho hem sentit, declaracions en exclusiva per Canal Reus des del Carrasclet. Tornant una mica a la festa, com ha provat aquesta festa major? Ara ja sí, ja s'han passat les 4 passades, per tant, entre cometes, ja s'ha acabat la festa major per vosaltres, no? Sí, senyor, s'ha acabat, estem alegres per un costat per haver pogut fer més que l'any passat, però sabem que l'any que ve serà millor i, per tant, tenim esperança que puguem tornar a plaça, puguem tornar a sentir el contacte amb la gent, sentir tronades, sentir el caliu de la gent, que aquí l'hem sentit molt bé, però el marc incomparable del que és el centre amb la plaça Mercadal no té preu. Vull dir, evidentment s'ha fet tot el possible, però creiem que el lloc que hi ha és el centre i és on s'hauria de fer. Ganes, doncs, d'un Sant Pere normal i corrent, no? Tot diguem-ne? Tornant a la normalitat, sí. Esperem i desitgem que aquesta misericòrdia que ve ja puguem fer una miqueta més que aquest Sant Pere, i amb l'esperança que el Sant Pere de l'any que ve sigui en plena normalitat, ja. Doncs Ramon, moltes gràcies i acabar a gaudir de la festa major. Gràcies igualment, a vosaltres. Doncs ja ho heu sentit, Anna, Chachi, el gegant Carrasclet és el més guapo de la festa, segons els portadors del Carrasclet, evidentment. Evidentment, gràcies, Joel, gràcies també. És un crash. Avui estem introduint vocabulari millennial a la retransmissió. Millennial o generació Z? Bueno, no ho sé. Seguim al carrer de la festa i veieu aquests grans crits. I per què són? Perquè el Ball de Pastorets, hem de dir que han fet aquesta formació que jo de veritat admiro, l'equilibri d'aquesta gent. Aquesta formació, a vegades, diguéssim, aquest alçament, per dir-ho així, moltes vegades rep el nom de la bota, no? On s'aixeca el rabadà, el petit del ball, i el Ball de Pastorets de Reus, els tres mestres fixant aquests dies, i els vull felicitar perquè ballen molt bé. Especialment bé. Des d'aquí els felicitem, Sí, escolta. sí. Felicitem a tothom, però ja que ja t'hi has posat, expliquem també aquesta indumentària, aquests bastons al barret que es porta també penjant, i hem de veure la joventut, això és la joventut ballant. Sí, són pastorets, és a dir, si ho estiguessin ballant senyors i senyores de 50 o 60 anys no serien pastorets, serien pastors. No? Per tant, el Ball de Pastors és un ball molt alegre que necessita d'una fortalesa i una joventut d'aquelles envejables, i ho representen a la perfecció, sí. I ara envolten els músics, mira quin joc. Comencem a sentir també, veiem aquest aplaudiment que darrere tenim aquestes galeres amb aquesta música tan identificativa. La música del Ball de Galeres s'emporta un premi, la música del Ball de Galeres. El Ball de Pastorets forma part també una mica
diguéssim, d'aquesta amalgama de balls, per dir-ho d'alguna manera, naturals, ecològics, digue-li com vulguis, no? Com podria ser el ball de Cercolets, el ball de Pastorets. Sí, aquesta vocació, canvi d'estació, vocació a la natura, vocació... Exacte, d'alguna manera també el ball de gitanes, amb la dansa de l'arbre de maig, i és que la connexió amb la terra, és a dir, les festes, òbviament, estan lligadíssimes al clima, a l'estació de l'any. I, òbviament, l'arribada de la primavera, encara que ja estiguem a l'estiu, és segurament la celebració més gran que hi ha a la Terra, perquè és l'arribada del bon temps i tots ens posa contents el bon temps, encara que alguns prefereixin el fred, a vegades, ni que sigui per dormir a gustos, però sí que és cert que la primavera és una resurrecció en si mateixa a l'hora que tornen totes les flors a florir i és l'alegria, és a dir, és quan la Terra, no? El planeta està content i això, òbviament, els humans ens en fem ressò amb balls com aquest. Com a poc està canviant la llum, el color que també té aquest carrer de la festa. Unes llums que en un Sant Pere habitual, hauríem de dir, també seria molt diferent. Però els crits no hi falten, com dèiem, tenim uns pastorets, salten molt amunt. I ho fan molt bé, la veritat. Ho fan molt bé. A més, ball de Pastorets n'hi ha molts, n'hi ha per comparar, perquè és un ball que s'estén per la zona del Camp de Tarragona, el Penedès, el Garraf i més enllà, també el grandíssim Penedès, que fins i tot encavalcaria Igualada, i el ball de Pastorets de Reus, doncs, té moltíssima qualitat, de veritat. I acomiadem també el ball de Pastorets. Feia una estona quan començàvem aquesta última passada a Sant Pere, semblava que quedava molta estona, però hem de dir que ens estem apropant a la recta final. A mi se'm fa curt, se m'està fent curt, no sé si a casa s'us fa curt. Ara ve una de les òperes magnes, podríem dir, del seguici reusenc, de tota la comparseria reusenca, que és el Ball de Galeres, aquesta batalla de Lepanto, que també recull una mica, alguna vegada s'explica les naumàquies que inundaven el Mercadal, doncs fa aquesta lluita entre el bé i el mal, representada entre turcs i cristians, cosa que no seria políticament correcta, però que és una lliçó d'història, perquè la història no deixa d'existir, per molt que moltes vegades s'utilitza de manera propagandística. El Ball de Galeres amb una música espectacular i on sempre guanyen els cristians, però és que formen part de la part del bé. Jo no voldria entrar en camises d'11 vares, però sí que és la representació que fan. Si no enteneu què passa amb els vaixells, només cal fixar-se amb l'Angelet i el dimoni. Aquesta lluita, un element més, un ball, com tant altres,
entre aquests dos bàndols tenim Àngels del Dimoni, com dèiem, i aquesta música, de veritat, que no ens la podem treure al cap. Sí, jo crec que d'aquesta i Prims serien les que més s'enganxen i ha entrat a la llista d'èxits en els últims anys, la nit de fer l'índio. Exactament, això sí. Atenció. És una música preciosa i ara, si diem que és una música preciosa, ens ve el ball de cavallets, a vegades turcs i cavallets, a vegades dit cotonines, perquè en algunes poblacions tenia a veure amb el gremi de cotoners, o era l'encarregat de ballar-lo, un ball que s'assembla molt perquè són dues bandes, porten aquest component d'imatgeria, diguéssim, a sobre, en aquest cas una galera o un cavallet, i porten també un àngel i un dimoni, i a més és l'única peça que es repeteix del seguici reusenc, que aprofiten un tros de la música de les galeres o les galeres d'ells, vull dir, que fou abans l'ou o la gallina, però dos balls similars que a més té la seva gràcia que vagin seguits en aquest cas. Uns balls que es vulgui la dificultat també afegida de portar una galera, portar un cavallet. Sí, s'ha d'estar en forma. Un ball que pertany al crac, deixem més alguns balls de la coordinadora de danses tradicionals. I tornem a veure aquestes dues figures. Són molt interessants i molt bonics el vestuari tant de l'àngel com del dimoni o diable. En aquest cas jo crec que dimoni li ve més com anell al dit. El dimoni amb aquest barret inquisitorial i aquesta massa, i l'àngel doncs com un Sant Miquel o un arcàngel en el sentit guerrer, no aquell àngel que tenim, diguéssim, de querubín, no? Per dir-ho així, sinó un àngel guerrer. Ara hi ha una imatge molt curiosa, i és que el ball de cavallets forma part del crac, i els seus consocis del crac, que porten l'àliga, estan fora de la carpa mirant-se el ball tots, diguéssim, dels seus companys d'entitat. No sé si ho podrem veure, però estan tots mirant-s'ho per veure, doncs, com deien, aquestes els seus companys de local i d'entitat. Que es formen d'entitat. Estan just esperant-les a la sortida. Però hem de dir que l'àliga encara no l'hem vist i jo crec que serà un final de festa a nivell de passada, de viure els diferents elements. Molt important.
pels que connecten en aquests moments amb Canal Reus Televisió, agrair-los la confiança de viure la festa major amb nosaltres. Ens trobem al parc de la festa, en aquest carrer de la festa, veient com tots els aments, tots els balls actuen en aquest servei, diguéssim, al poble, de dalt a baix, no paren, no paren. No, és un non-stop. I tenim el moment del comiat, Sí, els cavallets que només s'acomiaden. Acomiadem també el Ball de Cavallets. Ja ho veuen, i centrem l'atenció en els pròxims balls de la coronadora de danses tradicionals. Aquí veiem cercolets, ball de cercolets que enguany farien aniversari. De fer-lo el fan. El fan. No té cosa que el celebrin, no? La pràctica de moment no el fan. La festa ja la farem, no? Però per molts anys. Ball de cercolets, doncs, el que dèiem dels pastorets, no? Aquesta vocació. Aquest és d'una manera molt clara. El ball de cercolets també s'estén molt per aquesta, que és la mateixa zona tradicional dels castells, no? Aquest Penedès, Garraf, de Tarragona, no em cansaré de dir-ho, però a Reus, diguéssim que difereix una mica de la resta i té una melodia pròpia, diferent, del que podrem trobar doncs, més al nord d'aquesta zona tradicional. Però sí que és veritat que aquests balls, com per exemple abans parlàvem amb pastorets i amb el de cercolets, tenen moltíssima més senzillesa, per exemple, en el seu vestuari. Si, per exemple, en comparem amb els tres balls intrínsecament reusencs, com seria Prims, Galeres i mossèn Joan de Vic, que són una miqueta més sudistes en aquest sentit. Com més al sud de Catalunya anem, i gairebé al País Valencià a vegades diuen que comença el Garraf, doncs més barroc i més carregat és tot, no? De fet, aquesta és una festa molt barroca, però en aquest cas recull diferents inspiracions, i en aquest cas aquests balls més naturals podríem dir que tenen molta més senzillesa, que no vol dir que siguin pitjors o millors, perquè jo trobo que a través de la senzillesa aconseguir una coreografia tan maca com aquesta doncs té molt de mèrit, i a més identificar aquests colors, són molt bonics, molt molt fàcils de transmetre de generació en generació, i aquesta és la clau de volta de tot plegat. Com dèiem, ens haurem d'esperar a veure què passa per Misericòrdia, o si la celebració d'aquests 25 anys haurà de ser l'any vinent, però tot això, des de Bells Cercolets, com dèiem, felicitar-los i aplaudir una vegada més la seva participació. És un ball, com podeu veure, que és perfectament homologat per processionar, per fer una cercavila, per fer passada, perquè va evolucionant en l'espai, no es queda quiet. I aquí la clau de la seva supervivència dins d'aquests entorns. Tots aquests són balls que evolucionen, no són balls de plaça, que també ho poden ser perquè tenen altres versions, però aquests balls evolucionen. En aquest sentit, el ball de cercolets a mi m'agrada molt, forma part d'un corpus de danses catalanes molt interessants, i a més, amb allò que dèiem de la senzillesa que ho fa bonic, jo m'agrada molt citar el Mies van der Rohe, que es puja molt, però que deia allò de més, a vegades, menys és més. Veiem, escoltem. Dèiem senzillesa, però déu-n'hi-do la melodia, del ball de cercolets. I ara veiem que estan demanant un últim comiat, Sí. ha donat la impressió. Hem parlat amb els músics i vinga, anem a fer una més. Home, aniversari feliç! Vinga, aniversari! Animem el públic i des de casa a cantar.
molt bé aquest medley. Molta emoció aquí al carrer de la festa i ara tenim, després d'aquest aniversari, una vegada més, ja tenim al centre el Ball de Prims, com dèiem, també tan peculiar, tan singular. Un ball complicat a buscar-li la seva història perquè és un ball molt particular i molt únic, parent d'alguna manera del ball de Cossis, però no deixa de ser un ball de cascavells amb aquest afegitó, diguéssim, carnavalesc, arlequinat. Jo crec que el que cal és disfrutar-ho i, com dèiem, el pòdium de les melodies que més s'enganxen del seguici reusenc. I el que volem fer, Joel Gomis, em sembla que ha agafat per banda una cercoleta. Joel, estan contents amb la festa major d'avui, però tenint ganes, suposem, de viure l'aniversari dels 25 anys. Doncs sí, estic aquí amb una cercoleta amb la Júlia. Júlia, primer de tot, bona festa major. Gràcies, igualment. Com proven aquests 25 anys del Ball de Cercolets? Doncs de moment cansats, però molt contentes i esperant poder tenir temps per celebrar-ho com toca. Ja heu passat les 4 vegades per aquí. Quines són les sensacions després de poder ballar per Sant Pere i que hagi estat d'una manera poc tradicional? Bé, doncs millor que res, escolta'm, s'ha de ser positiu i esperant que el Sant Pere que ve puguem tornar a omplir carrers i places com toca. Se sap quan se celebraran aquests 25 anys dels Cercolets? Depenem una miqueta del calendari del coronavirus, però esperem que el més aviat. Doncs, Júlia, moltes gràcies i acabar a gaudir d'aquesta festa major de Sant Pere. Vinga, merci a tu. Doncs ja ho heu sentit, Ens haurem d'esperar a veure què diu el coronavirus per celebrar aquests 25 anys del Ball de Cercolets. Gràcies, Joel i Júlia. Com dèiem, tenim el Ball de Prims en el seu esplendor, com dansen, com salten aquests cascavells. S'ha de dir, s'ha de dir. Destacar un ball més de la coordinadora de danses tradicionals. M'encanta l'actitud dels músics, que són uns autèntics roquers. Ho estan entregant tot, ho estan entregant tot. Són uns autèntics roquers. Si veiem el sac de veiem un altre d'aquests balls amb aquesta formació. Ho aconseguiran, ho aconseguiran? Sí, sí, segur. Amunt, amunt! Amunt, Ball de Prims! És un constant en els balls que poblen aquestes cercaviles d'aquest model festiu en el que Reus hi pren una part important, que el ball acabi coronat d'alguna manera, en aquest cas el Ball de Prims, hem vist amb els de Pastorets, amb els de Cercolets també passa, i ara ens vindrà el Ball de Valencians, que més tard va derivar en els castells, òbviament. Aquesta espectacularitat d'exercicis gimnàstics perquè el públic ho gaudís, fins i tot a molts llocs fer la figuereta. Doncs ja acomiadem aquests cascavells ben alçats. I Ball de Valencians, format només per noies, el dia avui almenys. Aquesta tendència encara femenina amb molts dels balls, però a poc també anem veient la inclusió de diversos homes, nois. Aquest és un ball que respira molt el que serien aquests balls
diguéssim, antics, primitius dels seguicis, amb castanyoles, fent formes, amb acrobàcia, amb una torreta final. Ahir ho vam explicar, jo ho torno a explicar, intento sintetitzar al màxim i amb això ens perdrem detalls, però el Ball de Valencians evoluciona cap als castells. A Reus hi ha documentats fins a 5 balls de valencians que actuen, que competeixen en el fons per crear els castells en aquesta punta de llança que és Valls, com a bressol d'aquest fenomen casteller, amb la primera referència dels nois dels castells ja al 1791, les primeres desenals, i això fa que els castells, diguéssim, derivin i es perdi el Ball de Valencians perquè passen a ser els castells i després la seva deriva oficial, oficiosa, que és la moixiganga, no? El Ball de Valencians són aquestes moixarangues valencianes que venen a Catalunya i també a la resta de l'Estat i aquí deriven els castells. Aquest Ball de Valencians que veiem, en el fons, és una espècie de recreació, un salt, una elipsi temporal de 200 anys. Molta festa major, veiem el dia com cau, ja són les 10 de la nit, sentim aquesta fresca, aquesta sensació de Sant Pere, senyors i senyors. Ens hem hagut d'adaptar, però la farem grossa fins l'últim moment. I aquest adeu del Ball de Valencians, braços amunt i castanyoles. Ja van quedant pocs balls, per desgrat nostre. Estem a la recta final, eh? Comencem a estar ja a la recta final. Ara ens ve el primer ball de bastons. I després ens tornarà a venir, que estan repartides gairebé aquestes 3 danses que a mi m'agraden tant, molt particular de Reus, com són galeres, prims, mossèn Joan de Vic. Un ball que és tot una enganyifa, perquè ni era mossèn ni era de Vic. Tot és mentida, tot és mentida. I tenim els bastoners. De l'Alta Santa Llúcia. Aquest joc de bastons amb una lluita d'espates. Aquí al Ball de Bastons també aplaudiments i tenim preparats, ho veiem, en posició a punt de començar el Ball de mossèn Joan de Vic. Preparats, llestos, mossèn Joan de Vic. Que també té la seva cançó, podríem dir, el seu poema, en certa manera. Sí, sí. Si el voleu gosar ara, mossèn Joan de Vic. Un
un noble, podríem dir que se'n volia anar a la guerra. A la guerra. No li va acabar de sortir bé, no li va acabar de sortir bé. Torna una mica... I ara veiem com torna, Veiem com torna Sant Joan de Vic. No us hem volgut fer spoiler. Aplaudiments també en aquest ball tan particular, en aquests elements, i veiem com finalment... Veiem aquesta rosa de Reus. Sí. Els detalls es cuiden a la festa major, escolta. En aquesta espècie de bàcul que porta mossèn Joan de Vic. És el torn del ball de gitanes. Anem un de cada, no? Aquest torna a ser un ball que barreja moltíssimes coses. El nom de ball de gitanes, no? Amb l'ètnia gitana, a molts llocs havia estat ballat per persones d'ètnia gitana, en el cas de Reus actualment no, però barreja aquestes danses primaverals de l'arbre de maig. És un ball que, a més, té la gràcia que no es pot fer un pas malament, perquè llavors la trena estaria mal feta i seria molt complicat. Per tant, un ball que no admet cap tipus d'error. De màxima concentració. Correcte. Veiem l'estaquirot en aquest cas. Sí, l'estaquirot, una paraula que a vegades s'està perdent i a mi m'agrada molt. Doncs l'hem de fer servir més. Què fas allà aquí com un estaquirot? Doncs vinga, a casa, a repetir, estaquirot. Avui estem llançant reptes a tothom que ens segueix des de casa i també... Fa mitja hora que t'estic esperant aquí com un estaquirot. Feu-la servir. No us quedeu com un estaquirot, perdó. Mare meva, no sabem ni dir, sí que s'està perdent, sí. Ball de gitanes que en els últims anys ha incorporat gitanos. De fet, a nivell de mitjans ho vam destacar bastant, el primer gitano. Que és una cosa que és habitual en els altres balls de gitanes. Però aquí a Reus, escolta, no... On no n'hi havia, perquè hi ha aquest ball de galarons, que és aquest joc entre el gitano i la gitana, o a vegades la gitana i el gitano i el gitano. No, ara que acabem de passar el dia de l'orgull. Jo crec que això, ostres, no sé si... Creiem que han fet un fake. Han fet un fake. Era fake. Vinga amunt, ball de gitanes. Recordar a tothom que ens segueix des de casa i també diferents plataformes que ens trobem a la recta final d'aquesta quarta passada de la Festa Major de Sant Pere. Veuen les seves pantalles i viuen el ball de gitanes i ens queda molt poc tram, hem de dir, per culminar aquest dia d'avui Sant Pere 2021.
El ball de gitanes que té aquestes parts, l'entrada al ball, la sortida, el trenar, destrenar. Recordem que això li anem dient seguici, però ben bé no és un seguici, és la passada, que és com s'ha batejat. És una passada perquè seguici vol dir que acompanya. I no estem acompanyant, no? No estem acompanyant a ningú que mereixi ser acompanyat per un seguici com aquest, ni a Sant Pere ni a la corporació. Per tant, és una passada. Perd una part del ritual de la festa, és una llàstima, però sí que és cert que el seguici ha agafat tal protagonisme i tal centre d'atenció, que és un dels atractius principals de la festa, i sempre que pugui sortir ens agrada veure'l. En aquest cas, aquesta passada, el seguici TM Notre de Mar passa per dins d'aquest carrer de la festa, però s'intenta no perdre tot el sentit, l'essència, que deien que l'essència és invisible als ulls, no? De fet, en parlàvem en prèvia, justament amb l'Ignasi, com parlàvem d'aquesta opció, quina valoració fèiem, no? Com parlàvem setmanes enrere, una adaptació no agosarada, però almenys per poder salvar l'opció. Però està bé que no perdem de vista que per mi personalment, hi haurà qui li agradin altres coses, però trobo la importància, diguéssim, el background que diuen ara, el transfons de la festa, en aquesta sortida del burro relicari de Sant Pere. I a partir d'aquí tot s'esdevé, per dir-ho així. I tant, i veieu que amb quina desguauja, amb quina força, amb quina energia acaba el ball de gitanes. I tornem a tenir, com dèiem, les dues formacions de bastoners, doncs ens faltava la darrera, i ara sí, estic veient també xiquets de Reus, al final del carrer de la festa. Com ens agrada tornar a veure castells, encara que només sigui un pilar. Ai. Veiem com s'obre aquest ball de bastons. En el que podríem dir, estem l'antepenúltim. Ja han entrat els xiquets de Reus i també ha entrat l'Àliga. Anem a pams, encara en queda el cos de bastoners de l'Orfeó. El ball de bastons a Catalunya pren moltes maneres, és un ball que s'estén. Hi ha balls de bastons, podríem dir a vegades, gairebé per tot el món. A la civilització mediterrània també, per la península ibèrica. En el cas aquest de Reus és un joc ràpid, d'habilitat, fet per nens pràcticament, en aquesta rapidesa que considera, i ara el que veiem és una coreografia, el que explicava abans, que permet avançar-se el camí. I la decisió, amb els cops que es donen, Sí.
passada i darrera de Sant Pere 2021. I al mig s'ha fet el silenci, en Sí, cert sí. moment. Veiem a xiquets de Reus. Molta de la gent que està aquí segurament era aficionada, o la gent que està mirant per la tele, aficionada als castells, o feia castells, i realment fa molt que no veu, sobretot els que estan aquí, en viu, un pilar. Pilar de 4, no es pot, tret de la prova pilot que es va fer a Valls l'altre dia. S'ha dit molt que tornen els castells. No, els castells no tornen. No tornen encara, se'm creu dir-ho així. Però sí que tornar a sentir un toc de castells i tornar a veure una aleta és altament emocionant. Fort aplaudiment a aquest pilar de 4 dels xiquets de Reus. Està entre castellers, com dèiem, el primer moment en què es van veure aquests pilars ahir mateix, 28, vigília de Sant Pere, va ser un moment, en realitat, molt emocionant. I atenció, perquè ara hem d'aconseguir també que els xiquets de Reus no es girin per acompanyar l'Àliga, que és altament complicat. Aquest any l'Àliga fa 25 anys. I deixa'm que Vinga, va, et digui una cosa, i és que jo vull aplaudir d'alguna manera els que van ser els primers portants de l'Àliga que hi van creure en tot això, perquè realment l'acceptació que ha tingut l'Àliga a Reus a través de la seva bellesa, de la seva música, de la manera que la fan ballar, ostres, poques peces modernes, per dir-ho així, del 96 s'han adaptat d'aquesta manera, i a més aquests portants, tots ells, o pràcticament tots, ja retirats, diguéssim, i han donat pas a una segona, tercera generació de portants de l'Àliga, s'ho senten molt i continuen participant de la festa, així que deixa'm que els envio una abraçada i un fresquito a la seva salut. Clar que sí, una i dues les que calguin. De fet, parlant també amb l'Àliga, doncs ens deien que també tenen moltes coses preparades per aquests 25 anys, que encara no sabem quan les podrem viure, però que no ens deixaran indiferents, això està segur, assegurat. Veiem, tornar a veure la canalla aquí, pujats als seus companys castellers. Feia massa temps que no ho teníem a prop. Fixa't quines coses, que l'escurçó negre s'ha fet un lloc dins de les cançons de la festa, perquè després diguin que la festa no és viva. Per mi es podrien quedar a fer més pilars, eh? No vull dir res. Els xiquets de Reus, que també la seva canalla, ostres, que la gent que fa castells, moltíssimes ganes de tornar a fer castells. Vull dir, els entén perfectament, els entén perfectament. Els que primers van tornar als assajos, primer va ser la canalla, com amb altres tantes colles. I ara sí, senyors, atenció! Al carrer de la festa es posa dempeus perquè és l'última peça, l'últim ball, l'última imatge que passa és l'Àliga de Reus, una representació perfecta de Reus per mi, perquè té l'elegància, té l'estil, té el gust que té Reus i la manera d'estimar-se la ciutat que té la seva gent. L'Àliga de Reus i ja està, hi sobren paraules.
com ho necessitem tots, vull dir, ens han dit de casa a la feina, de la feina a casa. Ostres, la festa és el contrapunt del treball, ho necessitem, ho Si no hi ha necessitem. festa, no pot funcionar, això no pot funcionar. Ramon Tovallola, jugadors, aplaudiments, mòbils, crits... No s'acabarà aquí perquè avui és Sant Pere, és la festa major de Reus, és el patró de Reus. És el llevant i el ponent, Sant Pere i la Misericòrdia. Comença l'estiu, acaba l'estiu i Reus està content. No podem ser al Mercadal, no podem ser a Monterols, a la plaça Sant Pere, però no podem ser a la Prioral, sí, dins, fora, no, ostres, però Però almenys sí que podem estar aquí al carrer de la festa. podem dir que hem trobat la manera. No és la que voldríem, però Quan se'n repetides, bé, amb tots els elements. ahir no sé qui ho deia, és un màxim de mínims. Entre els mínims és el màxim. Comprem. Com dèiem un Sant Pere precicat, doncs també comprem el màxim. Exacte. Comprem entre els mínims el màxim. L'Àliga no s'ha acabat aquí, No, home, que ningú s'ho pensi, Vinga! El pas doble, el Bequetero. Sembla que estigui a punt del sol gol aquesta Àliga. Jo crec que li costarà molt sortir No, jo crec que del carrer de la festa. avisem a tothom que ens segueix des de casa, des de diferents plataformes. Això, encara tenim uns minuts. S'ha quedat a la pista central, diguéssim. Sí, fa mig pas endavant i, escolta, d'allí no... Sí, dissimuladament en fa un endarrere, també. I els xiquets de Reus hi ha moda de barricada que els hi canten que ballin aquí. Ho veuen, a les seves pantalles, veiem xiquets, veiem l'Àliga i el públic s'ha esparmat. Hi ve un dels hits que s'ha colat en els darrers anys de la música de la Festa Major de Reus, la nit de Felíndio. Ara sí que sí! Repetim aquesta nit que es va viure dissabte. No sortim d'aquí fins d'aquí 3 dies. Veiem en pantalla, veiem fa un moment amb Ben Digerit, el president del GRAC, aquesta emoció sentida. Amunt, que és festa major!
pell de gallina. Sí, no, és un clàssic, és un tòpic dir-ho, però és real, és real. Espectacular. Ja ho hem vist, la gent s'ha volcat. Teníem xiquets amb l'Àliga de Reus, veiem els músics, aquests aplaudiments, aquest reconeixement. Ara ja... Diuen que no, Els portadors de l'Àliga diuen que no. En volen més. Perquè estem sentint per la megafonia que demanen que la gent surti respectant. La Cobla Reus Jove hi torna, Ja veieu, i a més veiem ara mateix els xiquets en formació en aquest passadís. I continua la festa. El passi-ho bé. Vinga, aquest comiat, un comiat com se'l mereix. Un clàssic després de l'entrada de Sant Pere, tornar al Mercadal i el passi-ho bé conjunt. I l'any vinent més i millor. Confieu-hi que hi tornarem. Quin moment, de veritat, quin moment. Com dèiem, no hi ha paraules. Ara tenim la sensació que ara potser sí. Sentim el públic cantant moltes felicitats a l'Àliga de Reus i als seus portadors. 25 anys d'aquesta recuperació. Un gran moment, ho hem de dir, escolta. Sí. Es notava que era l'últim, Ho hem de dir que ara sí estem al final d'aquesta quarta passada d'aquest Sant Pere 2021 i el que volem fer doncs és tornar un moment a plató perquè d'aquí una estona veurem aquesta encesa final d'aquest final real, aquesta traca final de festa major, però abans agrair Joan Ignasi Gómez, Joel Gomis, sensacions, que ens mirem els pèls de punta, pell de gallina, com hem de fer això? El pell gallinòmetre està al màxim. Està elevat. Acabar la festa major amb el passi-ho bé de l'Àliga és un clàssic i per molt que passin els anys, la pell de gallina sempre hi és. Sí. Podríem dir que no hi ha més paraules, com veieu la gent darrere nostra. Ja ho hem vist des de casa. Gràcies de veritat per estar amb nosaltres, un plaer, un luxe poder-ho viure i el desig, que em sembla que coincidirem tots, quin és, nois? L'any vinent tot sencer. S'ha fet de dia. S'ha fet de dia. Això vol dir que es complirà. L'any vinent tornarem als carrers, a les places, i tant de bo que ho puguem fer tots i que, a més, el camí fins a arribar allà sigui el menys costós possible. És a dir, ni que sigui per pensar en Sant Pere 2022 feu cas, sentit comú. Que no haguem de tirar enrere, de veritat. Exacte. Falta un dia menys per Sant Pere. Falta un dia, exactament, aquesta és l'actitud, Joel Gomis. Falta un dia menys per Sant Pere. De fet, avui encara és Sant Pere, aquí no tenim, no sé quina hora tenim, però encara avui és Sant Pere. Passat 2:15. 2:15, això vol dir que està a punt l'encesa. Si us sembla, nois, moltes gràcies per acompanyar-nos. Tornem un moment a Marc Càmera. Com et trobes? Estàs a punt per aquesta traca final, aquesta encesa? Doncs tinc enveja molt sana de tots tres, Anna. La veritat és que des d'aquí es veu d'una altra manera, però també heu transmès aquest sentiment i aquestes sensacions que de ben segur les hem pogudes viure també des de casa nostra, gràcies a Canal Reus i a la vostra feina, que ha estat també esplèndida des d'aquí. Moltes gràcies a tots tres. Els nostres companys que no ens senten des del Parc de la Festa, el que farem és posar un moment, un punt i a part. No és un punt i final, ni molt menys, perquè tot i que hem vist la darrera de les passades des del Parc de la Festa, encara queda Festa Major de Sant Pere amb l'encesa dels elements de foc, amb la víbria, amb el drac i amb el ball de diables. S'ha reproduït a la part de la festa allò que se produeix sovint el dia 29 de juny, que és
la disbauxa pròpia després de la professó fins al retorn a l'Ajuntament i els darrers balls i les darreres ballades de comiat de la Festa Major. Però un 29 de juny sempre clou i sempre acaba amb una carretillada del Ball de Diables. Avui no hi haurà carretillada, però hi haurà encesa des del parc annex al parc de la Festa. Fem una petita pausa i tan bon punt arrenqui aquesta encesa us l'explicarem a Canal Reus. Fins ara.